La pinya de anys. Anem a veure que es cou. Doncs avui estem celebrant el desè aniversari del projecte d'educació de la pinya. Això és un projecte que té en compte el creixement respectuós per la canalla, pels nens i les nenes. Pues això va néixer perquè diverses famílies i tal, amb nenes de la mateixa edat, es van trobar, tenien sensibilitats molt semblants, necessitats molt properes, i aleshores es van decidir posar-se a intentar crear aquest espai de socialització per les seves filles, i d'aquí es va anar ajuntant més i més gent. Es va anar buscant gent que pogués acompanyar a la canalla en aquest espai. Diria que per trencar una mica amb el que es creu de l'educació lliure és que aquí la canalla sí que creix lliure, però amb una responsabilitat. L'escola lliure, la veritat és que és com una mica difícil de definir exactament què és això de l'educació lliure. El que nosaltres fem és fer l'esforç de posar-nos d'acord entre tothom per tal de marcar una línia d'acompanyament a la canalla, sí, com amb la intenció de respectar els seus ritmes, les seves necessitats, i alhora entenent que formen part d'una comunitat de la qual s'han de fer responsables i n'han de gaudir. Que trencar amb el mite de que l'educació lliure és no límits, no, aquí hi ha uns límits, a més és per el que apostem, no, pel pilar bàsic del projecte, que seria el respecte a un mateix, respecte a l'altre i respecte a l'entorn. No? És una de les vessants del projecte, no? És com crear aquest espai on d'alguna manera res estigui predeterminat cara al crio, entenent que el nen és, diguem, la canalla té els seus interessos, cada un particulars, i que el que és interessant és que cada qual poguéssim créixer des d'aquesta perspectiva. No? I aquí el que intentem és com proporcionar aquest ambient i aquest entorn perquè això sigui així. No? Alhora que l'altra part, que és el rotllo d'entendre que aquí formem tothom part d'una comunitat i que això és possible per l'esforç col·lectiu d'un munt de gent, entre ells i elles la canalla també. No? Un ésser humà des de ben petit neix amb inquietuds i amb moltes ganes de conèixer. S'ha activat el fil d'aquestes inquietuds, i a més, nosaltres com a adults també oferim un espai i un entorn preparat perquè amb ells també els cridi l'atenció, els materials, i puguin descobrir coses per ells mateixos. Ens hem dedicat a també implicar els grans en tota la gestió del dia a dia, en donar-los llibertat, però també responsabilitats i compromís, no entendre que això és un projecte que funciona si tots hi posem de la nostra part, des de la voluntat de cadascú, però que tots hi hem de posar. No? Llavors els grans s'han implicat molt en decidir on anem d'excursió, en preparar l'espai perquè hi hagi material de tota mena, no? Això són les coses, i al mateix temps han donat molta vida a l'hora de tirar endavant projectes que han contagiat a tota la resta. No? Pues han estat fent un còmic, a la revista s'hi han posat a tope i s'han implicat en fer moltes coses, investigacions que surten, i això, clar, pels mitjans i els peques dona una vida de l'hòstia. No? Avui és el nostre aniversari, i a Cal Suís hem vingut a fer xivarri, o sigui, que se note.